Barcelona és una ciutat mediterrània compacta i diversa. El seu model urbà permet que sigui una de les ciutats occidentals que menys emissions de CO2 per càpita emet. Tenint en compte la seva ubicació i el seu clima mediterrani, Barcelona ha decidit apostar fermament per l'aprofitament de l'energia solar. Barcelona ha estat pionera a Europa amb iniciatives com l'Ordenança Solar Tèrmica, una normativa que obliga a incorporar captadors solars per escalfar l'aigua als edificis. Gràcies a aquesta iniciativa, la superfície solar tèrmica a la ciutat s'ha multiplicat per 40 des de l'any 2000, superant actualment els 60.000 metres quadrats instal·lats. L'èxit d'aquesta experiència ha provocat la seva replicació a més de 50 ciutats i la incorporació dels mateixos criteris en la nova legislació estatal sobre edificació. Barcelona també impulsa l'aprofitament de l'energia solar per produir electricitat. Actualment, 40 edificis municipals disposen d'una instal·lació fotovoltaica. Un cas paradigmàtic és l'Ona Solar del Mercat del Carmel, on els ciutadans en són accionistes. En un mercat que hi va molta gent, el fet d'estar ensenyant els registres que realment estem agafant energia, això també em sembla com una mena de llavor. No és una qüestió de negoci, sinó de necessitat i estratègica. Una altra actuació innovadora és la instal·lació de 100 parades d'autobús solars. Esta parada es el resultado de un trabajo conjunto de 4 estudiantes del Instituto Europeo de Design de Barcelona. La característica más innovadora de esta parada es que incorpora información en pantallas de bajo consumo alimentadas por una placa solar, lo cual lo hace totalmente autónoma y no requiere que esté conectada a la red eléctrica pública. Per impulsar l'educació ambiental, recentment s'ha inaugurat la Fàbrica del Sol. El que s'ha volgut fer amb aquest edifici és minimitzar la seva petjada ecològica, de manera que es puguin aprofitar molt millor els recursos naturals, o com pot ser l'energia del sol a través de plaques fotovoltaiques o plaques tèrmiques, com aquestes que veiem aquí. Té com a objectiu que el ciutadà vegi que això és una realitat i que realment aquestes tecnologies es poden aplicar. En el marc de l'Agenda 21 escolar s'han instal·lat centrals solars a les escoles. Aquestes plaques les aprofitem amb uns alumnes que tenim de la matèria alternativa de medi ambient. Quan pugem aquí dalt, expliquem el seu funcionament i també treballem molt el tema de l'orientació i la geografia perquè ens va molt bé. Aquest tipus d'energia està poc aprofitada, s'hauria d'aprofitar més i crec que aquesta energia és una energia gratuïta que és molt fàcil d'aconseguir. En definitiva, des de Barcelona es treballa per treure el màxim profit a una font d'energia natural, inesgotable i gratuïta. Una aposta per fer front al canvi climàtic.